Bàsicament és un edifici que serà la nova facultat d'infermeria, fisioteràpia i psicologia. Hi ha laboratoris específics de simulació i, a més, disposarem d'aules insonoritzades, d'un espai, com veus aquí darrere, que és un espai de transició entre el campus inicial i el nou campus, de manera que podrem travessar tota aquesta part d'aquí del campus sense vendre a l'edifici. És un edifici flexible que també disposarem d'una aula polivalent per fer servir fora d'hores del propi edifici. Bàsicament, jo li dic que això és una espècie de com de contenedor eficient de sabidoria. És un edifici compacte que té bàsicament taules i departaments i que en el final fa que una demanda important del campus en quant a aquests espais sigui solidificada amb aquest edifici.